El Parc de la Ciutadella serà durant tot el cap de setmana el punt neuràlgic de la setena festa de la Ciència i la Tecnologia de Barcelona. Una quinzena d'espais ubicats a davant del Parlament de Catalunya oferiran jocs, tallers o itineraris per a promoure l'experimentació i el descobriment científic. La festa s'ha presentat en un acte al Parlament amb representants del sector i de la Generalitat i l'Ajuntament, que han destacat la importància de posicionar Barcelona com a ciutat amiga de la ciència. La ciutat de Barcelona eh, vol jugar a la principal lliga de les ciutats del món en molts àmbits, també en el científic. Nosaltres volem ser coneguts eh, arreu del món pel magnífic clima que hi fa, evidentment. Volem ser coneguts arreu del món pel patrimoni que tenim, pel patrimoni històric que tenim, perfectament. Volem ser coneguts perquè tenim el millor equip de futbol del món. Efectivament, però sobretot, sobretot, sobretot el que volem és ser coneguts al món perquè som una ciutat amiga de la creativitat, amiga del coneixement, amiga de la recerca, amiga del progrés científic i tecnològic. Està clar que hem d'invertir i que hem de seguir invertint. I que, malgrat les turbulències econòmiques que estem patint, malgrat la crisi econòmica que no acaba de, de deixar-nos, malgrat els esforços de tothom, s'ha de seguir invertint en ciència, en tecnologia, perquè la ciència i la tecnologia són motor econòmic. Els discursos oficials han donat pas a una taula rodona amb representants del sector científic i tecnològic que han debatut sobre les conseqüències que tindran els ajustos pressupostaris i la fuga de cervells que s'estan produint actualment.